Ara anem a explicar com fer una divisió. A veure, què mos passa? Miquel, ha de caure dins la pissarra, Mira que és gran la pissarra, però... Necessita el seu espai. 292 entre... Sí. Entre 5. A veure què passa aquí. Ai, ai. Ara li hem de fer una muntanyeta al 2. Però com és més petit que el 5, fem un altre fins al 9. I hem de buscar a la taula del 5 que doni 29 o molt a prop. 5 per 5. Més a prop estaria 5 per 6, no? 5 per 6 no són 30? 5 per 6. Trobes que aniria bé el 6? Ah, no, 5 per 6 no, perquè es passa del 29. Ah, com tu havies dit molt a prop, jo em pensava que mos podíem passar. Així no mos podem passar, No. Va, Ara no tenim clar. 5 per 5. 25. On fiquem este 5 que hem trobat? Aquí. 25. Hasta 29. 4. Va. 4 al 9. I li fiquem una coma al 2 i el baixem aquí. A la voreta del 4 este. Vale, què fem ara? A la taula del 5, el 42, 5 per 8, Quan és 5 per 8? 5 per 7, Quan és 5 per 8? 5 per 8 són 40. Ah, No, sí, sí, 40. 5 per 8, 40. Fantàstic, va, el 8 per... Sobre- espera. 2. Vale, el 8 on l'has ficat? Ja se mos ha perdut. Aquí. Ara. 5 per 8, 40. Hasta 42, 2. I ara fiquem el simbolet del residu. Símbol Així. de que s'acaba de dir. Molt bé, i si volem fer la prova? Pues hem de sumar el divisor, vull dir, multiplicar el divisor i el quocient. Fem-ho. Per 8, 40. No mos falta una rateta o alguna cosa aquí en esta divisió? Ah, sí. 5 per 8, 40. 5 per 9, 45. Com que 5 per 9? 5 per 5. No. Sí, 5 per 5. Agafa la xocoteta, que si no ho borraràs tot. Esto ho borrarà tot. Més per avall, que està descalibrada, més per avall. Ai. Vaya lío, Miquel? És que és este... Home, ja, és que és un cacau, això. Bueno, això són 51. Ja ho sabem. Borra aquell 4 que tenim allà baix, que també l'hem liat amb el 4. Agafa la goma, però per avall. Més per avall. Ai, agafa la goma petita. A l'esquerra. La primera, la petita. Esta, borra. Ui, que bé. Toma. Ah, que bé que va això així. A veure. Per 5, 25. I 4 que en portàvem? 9. 29. 29. I ara què fem aquí? Hem de sumar els residus amb el que no s'ha donat aquí. Val, sumem. Això quasi que de cap podria sortir, no? 292. 290. Va, o sigui que sortiria ràpid. I què passa ara? Hem de mirar si este dona el dividend. Molt bé.
I dona? I si dona el dividend està bé. Val. I si... I escolta'm una cosa. I si a la divisió el residu hagués sigut un 0? Com se diria una divisió que acaba en un residu en 0? Com se diuen aquestes divisions que acaben en el residu 0? És a dir, que ho hem repartit tot. Ho podem ajudar? Com se diuen? Divisió exacta. Divisió exacta. Llavors caldria sumar allà un 0, si fos el cas? Caldria sumar? No, ja no caldria sumar el 0. Seria perdre una mica el temps, vale? Fantàstic, molt bé.